Abril, serai pas el moment de se preparar per la Passem? La Passem és una cursa que se ten cada 2 anys pel territori de Gascogna, Bearn, Bigorre, Lanos, Bassadù, e que pertoca de recollir de fonds que són reversats a de projectes obrant per la transmissió i la valorització de la llengua nostra. Pendant la cursa, un ligam simbolisant la llengua nostra és transmès de mà en mà cada quilòmetre. Contén un missatge tengut secret fins a l'arribada. Que misteriós! En 2024, la Passem fuguet una capitale grana. Aquella annada, el concepte gascú se propaga en una cursa nouvelle que se fa dins el departament de Tàrn. Alors, amics tarneses, joineu-vos a la festa per sostenir la llengua nostra el 24 de maig. Informació important, cerquen de benevols per assurar la seguretat i participar al cor de l'esveniment. Anatz-vos inscriure sus el grup Facebook La Passem Tàrn i també per ne saber més sus l'itinerari i les activitats prepausades. A los vostres vestits d'esports, habes un mes per vos rescalfar les cambes.